nens i nenes! Què tal, com esteu? Mireu, us proposo avui fer un viatge a la Índia. Necessitareu tres coses molt bàsiques. Necessiteu potser una esterilla com aquestes, que són antideslissants, no rellisquen. Sobretot no ho feu mai sobre una manta, perquè la manta ens fa relliscar. I si no, directament sobre la fusta. D'acord? Segona cosa, ens traiem els mitjonets per poder enganxar-nos millor al terra. Tercera cosa, si teniu un coixí com aquest, un coixí ben gros, una mica dur, petit, us el poseu aquí i us assenteu una coleta a sobre. Què més necessitem? Necessitem també un pintallavis de la mama. I si no tenim pintallavis, doncs pot ser, per exemple, una cera per pintar, de color vermell. D'acord? Molt bé. Doncs mireu, avui el viatge és a la Índia. La Índia és un país molt gran que es troba al continent d'Àsia, molt a prop de la Xina. Molt i molt lluny d'aquí. És un país exòtic i molt bonic on vaig estar viatjant durant molts mesos. Per tant, us porto la meva maleta del viatge amb molts records i moltes cosetes perquè puguem mirar junts. Primer de tot, unes quantes imatges perquè ens situem a la Índia. La Índia és un país de 1.000 milions d'habitants i potser una de les imatges més famoses de la Índia és aquesta. El Taj Mahal, un temple que representa l'amor. Un temple que cada dia visiten milions de persones. Segona imatge que us pot sonar. El riu Ganges, un riu sagrat que travessa gran part de la Índia on tota la gent li va fer ofrenes, regals a unes aigües que creuen que són sagrades. Tercera imatge. Potser us sonarà molt aquesta cara de les nenes amb les seves trenetes, amb el seu piercing. Sempre són precioses i van amb aquestes dues trenes. I què més? I per últim aquesta imatge. Què et sembla? Què estan fent aquí? Doncs sí, estan fent ioga. I això és el que anem a fer avui. Quan jo vaig arribar a la Índia i vaig conèixer això del ioga, vaig dir, uau, jo vull conèixer aquesta gran ciència, aquesta gran gimnàsia que fa que estiguis molt fort al cos i també molt fort al cap. T'ajuda a la concentració, t'ajuda a pensar millor i sobretot, una cosa important també, a relaxar-te, estar ben tranquil i tranquil·la. D'acord? Mireu, aquí us he portat unes quantes coses abans de començar perquè ens anem ambientant. Per exemple, em vaig comprar una roba preciosa de la Índia, per tant us convido que aneu a buscar una disfressa ben bonica. Ells solen vestir amb molts colors, amb brillants, amb vestits llargs, com aquest. Però també, mira, en tinc un altre preciós, tinc aquest i això. Fixa't, aquest també és el mateix estil, un vestidet de colors bonics amb brillants. Què us sembla? Així vesteixen les noies de la Índia. I els nois, en canvi, vesteixen amb pareos de colors i teles meravelloses i se'l posen així, com si fos un pareo, i van pel carrer d'aquesta manera. D'acord? Per tant, tant si ets nen com si ets nena, vesteix-te com vulguis, però comença't a ambientar amb aquest país exòtic. Què més? Sí, molt important. Pregunta a la mama o al papa a veure si teniu incens. Això és molt clàssic de la Índia i és per perfumar les cases, per fer fora els mals esperits, diuen a la Índia. Per tant, agafarem un incens i per transportar-nos cap a aquest país amb la seva olor, l'encendrem. Vaig a buscar un matxero. Aquest concretament es diu Nag Champa i és un incens típic de la Índia. És com l'olor que tu l'olores i és com, uau, vas de viatge allà de seguida. Molt bé, què més tinc per aquí? Sí, important. Tinc les campanetes, que ens serviran després per una cosa a la classe. I també tinc el bol tibetà. Mira a veure si en tens una a casa i si no en pots construir un amb un bol, amb una massa de fusta o amb el morter. Tu mateix, prova-ho. Molt bé. Dit això, anirem a guardar tot això d'aquí i us explicaré el meu viatge a la Índia. Quan vaig arribar allà i vaig conèixer això del ioga, vaig trobar un mestre i li vaig dir, mestre,
vull que m'ensenyis una mica a practicar ioga perquè no en tinc ni idea. I em va dir, molt bé, Violeta, el primer que has de fer és conèixer la postura de l'indi. Dic, la postura de l'indi. Sí, t'has de sentar sobre un coixí per anar bé, creuar les cames i deixar l'esquena ben recta, com si t'estiressin amb una corda des del cap. Així és. Després has d'agafar les teves manetes i posar-te unes ulleres per veure la realitat des d'un altre punt de vista. Agafem unes ulleres, ens les col·loquem i fins i tot, si pots, col·loca-te-les amb els palets cap a baix. És a dir, així és. I des d'aquí ja comença a canviar una mica la perspectiva de les coses. Portem les ulleres sobre els genolls i tanquem els ulls un moment. En la primera postura que vaig aprendre, la postura de l'indi. És important que en aquesta postura comencis a sentir la teva respiració. I on està la teva respiració? On la trobes? Està aquí dalt, a la zona dels pulmons? Està aquí al coll? Està al nas? Està als peus? O està a la panxeta? Posa't una mà a la panxeta i sent que és aquí on ha de néixer la respiració. Com si inflés un glob amb la panxeta i es desinflés. I això és impressionant com em calma enormement la ment. Molt bé, li vaig dir, mestre, ja em surt la postura de l'indi, ja la tinc. I em va dir, d'acord, doncs passem al segon nivell. Ara has d'aprendre a flotar des d'aquesta postura. A flotar! Sí, el que has de fer és, potser treu-te el coixí aquí, el que has de fer és posar-te un peu a sobre el genoll i l'altre, si pots, perquè és molt difícil, el creues per sobre. I des d'aquí, amb les mans ben fortes i els braços ben forts, t'aixeques i flotes. Pots moure una mica endavant i endarrere. I descanses. Quan vaig aprendre a flotar va ser un abans i un després. Des d'aquí em va dir, molt bé, un cop estiguis en la postura de l'indi, primer de tot has de saludar el teu cos. Obre'l cap a un costat, agafa tot l'aire i treus l'aire. Agafes l'aire cap a l'altre costat, saludes el cos del costat esquerre, bon dia cos, i tornes. I ara cap endavant una miqueta, saludes la terra i cap enrere una miqueta, saludes el cel. Ai, que bé! Molt bé, mestre, doncs vull seguir aprenent, perquè ara tinc la postura de l'indi, sé despertar el cos una miqueta. Què més puc fer? I el mestre em va dir, molt bé, Violeta, el següent pas és una cosa que fem cada matí a la Índia. Cada dia quan ens despertem, el primer que fem és rentar-nos la cara i després surto a la terrassa que em toqui el sol, però no m'asseco l'aigua de la cara, sinó que deixo que el sol es vegi les gotetes d'aigua, per així, si té set, donar-li aigua. Molt bé, anem a veure què fem després, mestre. Doncs fem un ritual que es fa tots els matins, que es diu la salutació al sol. Us l'ensenyo, la farem primer pas per pas, d'acord? Traiem els coixins, potser ara, aquest també. Traiem el... Bueno, això podem deixar-ho aquí, no? Traiem la rueta... Molt bé. Molt bé, mestre, expliqui'm com es fa això. Molt bé, Violeta, doncs primer de tot, peus junts. Anem a treure la maleta, també. Peus juntets. Junts, aixeco els ditets, els deixo, els enganxo i es separen, s'obren. Planto bé les plantes dels peus. Des d'aquí obro i saludo el sol. Bon dia, sol! El tinc entre les mans, el sol, i el tiro una mica enrere. I baixo el sol, com si el sol es pongués, el sol es pon, i em toco els ditets del peu, i em plego a davant. Des d'aquí, cama dreta endarrere, i surten els dracs a la Índia. També apareixen els llangardaixos, que els encanta prendre el sol. I aquí estigues amb les cames ben dures, la panxa ben apretada. Des d'aquí. Vaig enrere. Surten els gossos que s'estiren al matí, estiren l'esquena, tiren el cul enrere, em putgen amb les mans i necessiten fer un pipí. Aixeco la cama i
faig un pipí. Torno a passar pel llangardaix, baixo genolls, pit i barbeta, i apareix una cobra. Mira cap al sol, s'estira, obre el pit, i des d'aquí torno a passar per al gos, aixeco la cama i la porto cap al drac. Junto peus i torno a saludar el sol. Bon dia, sol. Bon dia, sol. I acabem sempre, recordeu, mans a centre del pit. I namaste, que és com es saluden a la Índia. Namaste. Molt bé, anem amb l'altra cama. Vinga. Inspirant, bon dia, sol. I el sol es pon. Ara amb la cama esquerra, no cama dreta, endarrere. No, cama esquerra, endarrere. Surten els dracs. I dels dracs apareixen els gossos que s'estiren. Aixeco la cama esquerra i faig un pipí. Estiro la cama, la baixo. Surten els llangardaixos, que els encanta el sol. Mira apretada la panxeta, fent força amb les mans, empujant, talons cap enrere. I des d'aquí baixem, genolls al terra, baixem el pit. Surten les cobres. Miro el sol. Torna a aparèixer el gos, que s'estira. El drac. Junto peus al davant, em doblego, i pugem en rodó. Bon dia, sol. Mans al centre del pit. Namaste. Molt bé, doncs ara el que farem serà, us he portat una música de la Índia molt bonica per fer aquest ritual de la salutació al sol amb música, d'acord? Vaig a posar la música. Farem una vegada més, sí? Junts. Respiro per la panxeta. I des d'aquí. Drac. Gos mirant al terra. Pipi. Llangardaix. I surt la cobra, mira el sol. Gos. Drac. Em toco els ditets dels peus i pujo saludant el sol. Bon dia, sol. Bon dia, cos. Namaste. I tornem ara amb l'altra cama amb l'esquerra, sí? Aprofitem la música que ara s'anima. Bon dia, sol. El sol es pon. Drac. Gos mirant al terra. Aixeco la cama i faig el pipí. Llangardaix. Serp o cobra. Drac. Junto peus. I bon dia, sol. Ara sí. Namaste. Ja tinc el cos molt més calent, molt més elàstic. I anem a seguir. Vaig dir, molt bé, mestre, ja sé fer la postura de l'indi, ja sé saludar el sol cada matí. Què més? Què més puc aprendre de ioga? I em va dir, ai, aquests occidentals, sempre voleu més. De fet, van ser 4 nois, no sé si us coneixereu, us els ensenyaré. 4 nois que es diuen els Beatles, que potser vosaltres no coneixereu, però els vostres papes sí. Els Beatles. 4 nois, 4 músics, una banda famosíssima que van viatjar a la Índia fa molts anys i allà van descobrir el ioga i la música de la Índia. Van quedar totalment fascinats. De fet, quan van tornar,
Bueno, ells són d'Anglaterra. Quan van tornar fent un estil super diferent de música, es van transformar totalment amb el ioga. Aleshores, aquests 4 nois van trobar un mestre de ioga molt bo, a Rishikesh, la capital del ioga a la Índia, i li van demanar que volien aprendre ioga. Van aprendre la postura de l'indi, van aprendre la salutació al sol, però van aprendre asanes, posicions del cos. I el mestre els hi va dir, molt bé, John Lennon, com has vingut fins a la Índia? Com has arribat fins aquí? Amb què has viatjat? I en John Lennon va dir, doncs hem vingut amb avió. Molt bé, doncs us ensenyaré l'avió, la primera postura. Peus junts, cos ben ferm, ben estable, i des d'aquí el que fem és un pas al davant, i vaig tirant tot el cos cap al davant fins que sigui com una línia recta paral·lela amb el terra. Mira el terra. Els braços forts enrere, el peu mirant al terra, la cama ben activa, ben forta, com un avió. I ara des d'aquí les ales s'obren. Molt bé, i a vegades quan vol anar més ràpid les ales fan... Perfecte. I com aterrissa aquest avió? Doncs... I baixa les ales i cap al terra. D'acord? Anem a fer una altra cama, la postura de l'avió. Ara la cama esquerra al davant. Allargo, miro al terra, preparat per volar, obrint ales, pip, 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 pip. Ales al davant per anar més ràpid. Que siguis una línia ben forta i per anar al terra. I al terra. Molt bé, van aprendre la primera asana. Asana de l'avió. El segon Beatle va dir, molt bé, jo també vull aprendre una altra asana, el mestre. Quina m'ensenyaries? I el mestre li va dir, molt bé, què és el primer que has vist quan has arribat a la Índia? Va pensar en Ringo Starr. Ah, sí, he vist un arbre gegantí, un arbre que les seves branques eren les seves arrels. Molt bé, postura de l'arbre, va dir el mestre, de peus. Des d'aquí. El tronc seran les teves... No, perdó. Les arrels seran els teus dits i els teus peus. Per tant, arrela't bé. Com si sortissin arrels profundes cap al terra. Les cames seran el teu tronc. Apreta les cames dures. El teu melic són aquells foradets que hi ha als arbres. Per tant, dona-li una mica de força també aquí. Molt bé. I ja anem pujant les branques. Pugen les branques. Pugen cap amunt i... ja tenim la copa de l'arbre, però resulta que li creix una branca també des del tronc. Creix una branca, ben amunt, ben amunt, ben amunt. Si vols et pots ajudar amb una maneta perquè pugis bé la cama. I aquí has de jugar amb l'equilibri. Pam! Perfecte, la mirada mira un punt ben concentrat. I encara que hi hagi vent, l'arbre no es desenganxa perquè té les arrels ben fortes. I respira aquí. I arriba la tardor i què passa? Cauen les fulles, I tornem les mans al centre del pit i baixem. Amb l'altra cama el mateix. La pugem, la cama ben arrelada als peus, la panxeta cap endintre una mica, intenta amb el genoll obrir cap enfora aquesta branca. Pugem les branques de dalt, ja tenim la copa de l'arbre. I em mantinc mirant en un punt fixe. Respira aquí. L'asana de l'arbre. Perfecte. I baixem. Molt bé, i deixem anar una mica. I va arribar el tercer Beatle. Quin ens falta? El George Harrison. I en George va preguntar, mestre, jo vull aprendre una altra asana, a veure, quina em podries explicar? I li va dir el mestre, molt bé, quin és l'animal que has vist quan has arribat a la Índia? El primer que hagis vist. En George Harrison va començar a pensar, va dir, he vist una àguila, mestre. Ah, una àguila, Molt bé, anem a fer l'àguila. Peus junts de nou. Avui estem jugant molt amb asanes d'equilibri, que ens han de posar ben equilibrats. Molt bé, des d'aquí.
l'àguila comença a aixecar la cama i els braços. Es prepara per volar, però veu un penya-segat on podrà contemplar les seves víctimes. Per tant, es queda, passa la pota per darrere, passa el braç dret per sobre, creua les ales i es queda mirant fixament la seva presa. Sense fer cap soroll, sense que ningú s'adoni que l'àguila està atenta i desperta mirant la seva presa. Pot baixar fins i tot una mica més per amagar-se. I quan veu que és el moment, desplega les teves ales. Molt bé. Anem a fer l'altre peu. Aixequem, em preparo per la caça, ara passo el braç esquerre per sobre, junto palmells i m'espero. L'àguila respira molt fons, molt fondo. Baixem. I quan no puguis aguantar més, desplega les teves ales i vola. Molt bé, i ens queda un últim Beatle. Mestre, jo també vull aprendre una sana. I li va dir, molt bé, perfecte. Doncs, què és el primer que has vist a la Índia que t'hagi enamorat? I va pensar-s'ho bé. En Paul, ens falta, no? En Paul McCartney. I va dir, sí, he vist un ballarí. Una ballarina. Preciosa, amb els seus vestits. Amb les seves teles. I va dir, molt bé, doncs l'asana de la ballarina és la següent. Peu dret al terra, m'agafo el turmell esquerre, braç al davant, ulleres, i des d'aquí vaig aixecant el peu i el vaig pujant. Una altra asana d'equilibri, la ballarina. I per tornar, i torno. L'altre peu. Ullera. I torno. Fantàstic. Ara anem a fer un joc. Amb aquestes 4 asanes que hem fet, anem a posar la música dels Beatles, anem a ballar, anem a nos-ho passar bé, i quan jo pari la música, diré arbre! I tots hem d'estar en la postura de l'arbre. Si veiem que el papa, la mama, el germà, la germana es mouen, tenim el pintallavis o una cera. I quan es moguin vol dir que no estan prou concentrats. I a la Índia, per concentrar-se i estar ben atents, el que fan és pintar-se un punt aquí. Per tant, qui es mogui, puntet vermell, i seguim el joc, d'acord? Així podeu fer-ho tota l'estona que vulgueu. Jo ara posaré uns minutets, però podeu allargar-ho, doncs, tot el temps que vulgueu. I ben quiets. A veure qui aguanta més en la postura de l'arbre sense moure's. Oh! Vale, i deixem anar. Continuem. Avió!
Algú s'ha mogut? Som-hi! Ballarina. Molt bé, aquestes ballarines. Vinga, una mica més. Respira, no t'oblidis de respirar. Esquena recta. I des d'aquí obro les ales. I ja deixem anar. Vale, molt bé, nens i nenes, ja arribem a l'última fase de la classe de ioga, que com sabeu sempre acabem amb una mica de relaxació i meditació. Per tant, postura de l'indi. Ara ha vingut la meva filleta Zoe també a fer ioga. Per tant, ens posem les ulleres al seu lloc i escoltem com està el cor, com està el nostre cos per dintre. Fem com un escàner, mirant-lo. I a la Índia, per acabar les classes de ioga, a vegades canten una cançó i a vegades canten només un so, que és el so del Om. Anem a cantar l'Om junts. Inspirem junts i cantem Om. I sent com aquest so ens va relaxant, ens va deixant més tranquil. I ja per acabar, si vols, ens estirem a l'estarina, ens estirem en la postura que diuen que es diu Shavasana i posarem una música dels Beatles molt bonica, de John Lennon, que es diu Imagine. És que vagis imaginant coses, vagis imaginant un món en pau. Imagina't aquest viatge que hem fet. Recorda de la salutació del sol, la postura de l'indi, les quatre sanes. I deixa que el teu cos ara descansi totalment. Respires per la panceta. I pots tocar la panceta del mama, del papa, o del net, veure com s'infla o es desinfla. I fins i tot si et poses sobre la tabi, pots sentir com el seu moviment de la respiració et mou. Oi que sí? Imagine there's no countries. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for. And no religion too. Imagine all the
que ja quan hagis descansat i s'acabi la cançó, doncs començaràs a moure els ditets. I començaràs a tornar d'aquest viatge. Quin viatge a la Índia que hem fet, nois! Moltes gràcies! Moltíssimes gràcies! A veure si us penjo el vídeo del viatge a Tailàndia, que sé que us agrada moltíssim. I el de l'Àfrica. Vale? Fins aviat! Namaste! Adéu!